Vinga, va, en farem una en català. ¿Por acaso sí? Estos días he cantado mucho. ¿Sí? Ah, qué bien. I cap problema, si voleu pleguem, No, no, no puc Quina? El rock folk una ràdio, saps tocar tot. Ah, el meu germà. I deixes un instrument. Que el públic es refreda. Que poques paraules tinc i les que us dic són tan gastades. Cal buscar nous camins on no calguin les paraules. Que poca força que tinc, tants de cops l'he malmenada, la vull tota per demà. Quan la gesta foti l'alba, que poca esperança tinc, i potser caldrà deixar-la, que no sigui que esperar ens allunyi més dels actes. Quanta ràbia que tinc, potser cal ser gos des d'ara. Quanta ràbia que tinc, i no vull pas oblidar-la. Quanta misèria que sota els peus damunt l'espatlla, i la vull guardar amb mi fins al jorn dels miserables.